Qui va ser Sirius Black? I la seva família? La seva infància? La seva etapa per Hogwarts? Com va morir? Us ho explico tot, en pèls i lladrucs, en aquesta nova secció de Harry Potter en català amb Cruz Sanguin. M'acompanyeu? Què en sabem més enllà de l'esbojarrat presoner d'Azkaban? Sirius Black va néixer al braç d'una família de sang pura, els Black, estretament lligada a les forces del mal i en tendència a ser escollits per formar part de la casa de Salazar Slytherin al Col·legi de Màgia Hogwarts. Fill d'Orion Black i Walburga Black, uns pares emparentats dintre de la mateixa família, ja que Walburga era neta de Cygnus Black II i Orion net de Sirius Black II. Sabíeu que coneguem dintre de l'arbre genealògic de la família Black, Sirius, el padrí de Harry Potter, era el tercer, amb nom de Sirius, que hi havia? Sirius tenia com a germà el famós Regulus Arturus Black, que va ser cavaller de la mort i assassinat pels mateixos per ordres de Voldemort. Sense entrar molt a fons en el context dels Black, Sirius tenia com a cosins a Bellatrix Lestrange després de casar-se amb Rodolphus, Narcissa Malfoy després de casar-se amb Lucius i Andròmeda Tonks després de casar-se amb Ted, aquests últims pares de la nimfadora Tonks. Al cap del temps, la trajectòria màgica de Sirius va fer que la seva família el deixés de reconèixer com a part de la mateixa i fins i tot van cremar la seva imatge del tapís de l'arbre genealògic. Sirius Black va ser, per així dir-ho, l'ovella negra de la família, mai més ben dit. Va ser seleccionat a la casa Gryffindor i a partir d'allí la idea sobre la màgia, amb la que havia crescut, va començar a distanciar-se molt de la que els Black esperaven. A Gryffindor va conèixer el seu predilecte grup d'amics, Peter Pettigrew, Remus Lupin i James Potter. Durant l'estada de 7 cursos a l'escola Hogwarts van crear molt més que un vincle d'amistat. I a més de crear el seu famós mapa de Magatotis, que revela a temps real qui es passeja pel castell i terrenys de Hogwarts, i que més tard requisaria Filch, al qui li seria robat pels bessons Weasley i entregat a Harry unes dècades més tard, també van convertir-se tots 4 en animals il·legals, ja que no van notificar al Ministeri d'haver-ho fet i en què s'havien convertit. Sirius va convertir-se en un gos, enorme, pelut i negre com la nit. Al tercer curs de Harry, creuen que el símbol d'un gos d'aquest estil és un mal presagi. De la seva etapa per Hogwarts hi hem de destacar alguns punts en concret. El primer és el motiu pel qual es van convertir els 4 en animacs. Bé, els 4 no. El James en cérvol, el Peter en rata i el Remus era un home llop i per ajudar-lo a passar més bones nits de lluna plena, tancat a Cal Alfred, ja que els homes llop només ataquen humans i llavors encara no hi havia el xarop antilopòric, van començar a passar les nits de lluna plena amb ell, de manera que no perdia tant el cap. Els seus amics, transformats en animals, li feien companyia en aquelles dures nits. I el segon fet és l'origen de la seva enemistat amb en Severus Snape, que tot i que es guanyaven a pols l'odi de l'Snape durant el curs amb gamberrades, insults i bromes molt pesades, hi va haver un dia que van anar massa lluny. El Sirius va explicar al Severus que havia de seguir el Lupin un dels cops que anava a refugiar-se durant les nits de transformació, només per a que tingués l'ensurt de trobar-se un home llop, que era el Lupin, al final del passadís, que l'arbre pica-baralla aguardava i que portava a la casa on el Remus passava aquelles dures nits. El James Potter, però, el va aturar a temps, tot i que el Severus mai el va perdonar quan va ser conscient que el portaven a una possible mort amb una broma feta a arribar a l'extrem. Sirius Black i la seva colla eren inseparables fins que Voldemort va arribar al poder i es va assabentar que hi hauria un recent nascut que el venceria. A Black li agradaven les motos i mostrava un gran interès per la cultura underground dels Muggles. La renúncia de la seva família a reconèixer-lo com a fill va fer que perdés l'accés a casa i van ser els Charus i Doria Potter, per cert, Doria era Black abans de casar-se, pares de James i avis de Harry, qui el van adoptar una temporada. Sirius va assistir a la boda de Lily Evans i James Potter i va ser designat padrí de Harry, el fill dels Potter. De fet, durant l'aniversari del primer any de Harry, Sirius li va regalar una escombra en miniatura. Amb la seva unió a l'Ordre del Fènix per combatre Voldemort, viuria períodes de desconfiança, ja que Voldemort procurava crear discòrdia i enemistat entre els grups units que el combatien. Voldemort va ser conscient de la profecia del nadó que el venceria i va anar a buscar el primer, Neville Longbottom, a qui deixaria la ment dels seus pares completament destrossada. A qui aniria a buscar després seria Harry Potter. Els Potter vivien amagats sota l'encantament Fidelio i per protegir la seva ubicació van voler anomenar el Sirius el seu guarda secret, l'amic amb qui més confiança depositaven. Lord Voldemort reclutava tot tipus de bèsties perilloses i Lupin, per la seva naturalesa, era una presa fàcil per a les forces del mal. Peter, en canvi, massa feble, poruc i sapastre per pensar en ell. Tot i així, Sirius va pensar que qui primer aniria a buscar Voldemort era ell, mai a Peter.
i va ser aquest el motiu pel qual James i Lily Potter i Sirius van pensar que, sent Sirius tan evident i Pettigrew tan poc, canviar a l'últim moment el guardasecret, de manera que ningú més sabés del canvi. Però la jugada, amics, no els va sortir bé. Peter va resultar ser un traïdor i les forces del mal van poder a dintre seu. La mateixa nit que els Potter van ser assassinats, Sirius es va desplaçar on vivia el Peter Pettigrew per saber si estava bé i segurament alguna sospita hi devia tenir. Però allí no hi havia ningú. A la rata li havia faltat temps per trair els seus amics i revelar la ubicació dels Potter. Havia fugit i Sirius es va dirigir a casa dels Potter, on tot estava destrossat. Els cossos de Lily i James restaven al terra i un nadó d'1 any plorava desconsolat amb una cicatriu en forma de llamp al front. Allí el Sirius es va trobar amb en Rubius Hagrid, que tenia ordres de Dumbledore de recollir el Harry i portar-lo a casa dels seus tiets Dursley. El Sirius, que es volia emportar el Harry com a padrí legítim que era, va acabar cedint i li va deixar la seva moto voladora per a que el Hagrid es pogués desplaçar més àgilment. Després d'això, Black va anar en busca de Pettigrew i en trobar-lo, Peter va alçar la seva vareta descontroladament, va fer petar tot el carrer on es trobaven, generant víctimes muggles i es va tallar un dit. Es va convertir en rata i es va esmunyir per les clavegueres. Sirius va restar immòbil, al mig del carrer. Va començar a riure com un boig quan va arribar a la conselleria al lloc dels fets. Ningú sabia que els Potter havien fet guarda secret al Peter a l'últim moment, i per lo que sabia Dumbledore, ignorant els fets, va declarar que ho havia estat el Sirius. Van acusar Black de traïdor, i el mateix Bartemius Crouch el va condemnar a cadena perpètua a Azkaban, sense judici. Del Peter només van trobar un dit. 12 durs anys per a Sirius tancat a Azkaban, on la majoria de presos perden el seny a causa de la presència de dementors. Sirius no se sap ben bé si va ser gràcies a estar convençut de la seva innocència o perquè també l'ajudava a convertir-se en gos en els moments més durs, no va perdre el seny. I és que els dementors s'alimenten dels sentiments de les persones i no detectaven les emocions de Black quan era un gos. L'estiu previ al tercer curs de Harry Potter, Sirius va rebre la visita de Cornelius Fudge, el ministre de màgia, durant una inspecció a la presó i li va demanar un exemplar del periòdic profètic. Fudge, sorprès de la seva capacitat de raonar després de 12 anys tancat a la presó, li va donar, i Sirius va veure en portada el viatge dels Weasley a Egipte, on sortia a les mans del Ron una rata fins llavors coneguda com a Scabbers, que li va resultar tremendament familiar i que a més ell pensava que ja era morta. Sirius, exaltat i conscient de la gravetat de la situació, es va transformar en gos degut a la seva complexió prima després d'un temps sense menjar. Va poder escapar entre els barrots, va nedar incansablement fins a terra ferma pel Mar del Nord amb la intenció de venjar-se i d'advertir a Harry i protegir-lo. I va arribar a Little Whinging, on aquella nit que el Harry va inflar la tieta Marge i va sortir enfadat carrer avall, es van trobar per primer cop uns instants abans que el intrèpid bus arribés per recollir-lo. Què us ha semblat? Hi ha informació que no ha sortit i que voldríeu destacar? Deixeu-nos-ho als comentaris i dona-li a like si vols més vídeos en col·laboracions. Compartiu-lo amb els vostres amics muggles de confiança i sobretot subscriu-te per a rebre cada dia el diari profètic i no perdre't cap fotografia en moviment. Nox!